Diàriament, els docents entren en relació amb una gran diversitat de situacions desafiadores, qualcunes relacionades amb els estudiants, altres amb els companys de feina, les famílies, la paperassa, entre d'altres. Per qualque docent, com en Jaume, aquesta relació desencadena problemes, tant a nivell emocional com a les pròpies situacions. Per contra, per altres docents, com na Laura, la relació amb aquest tipus de situacions genera transformacions positives, tant a la seva experiència emocional com a les situacions. Quan aquestes transformacions positives passen, tant a la situació com en el docent, xerram de resiliència docent. Però, com se genera la resiliència docent? En aquest vídeo n'exploram alguns aspectes clau. Na Laura, com en Jaume, té una classe moguda, estudiants xerradors i bastant conflictius. Però, què pensa na Laura quan s'enfronten a aquestes situacions? Què signifiquen per ella? Quan a Laura se relaciona amb aquestes situacions, veu diferents recursos que té a l'abast. Potser considera que ha de fer qualque cosa, quelcom que se veu capaç d'aconseguir, que està aconseguint o que aconseguirà. Quan ho veu necessari, és flexible amb els seus objectius. És important assenyalar que la forma en què veiem una situació no és una cosa estàtica. És més, la flexibilitat a la nostra mirada i els esforços dedicats a revisar-la intencionadament és un aspecte que contribueix a la resiliència docent. Però d'on treu na Laura aquesta mirada? Na Laura se relaciona amb els companys, la directiva, les famílies dels estudiants, la seva pròpia família, els amics. Quan la Laura se relaciona amb la comunitat, se generen diferents oportunitats per revisar la mirada. Na Laura pot utilitzar les mirades disponibles en aquesta comunitat. També pot enriquir la seva mirada i fins i tot compartir-la i transformar les mirades disponibles. Això sí, perquè sigui possible actualitzar aquestes mirades, la relació amb la comunitat ha d'estar basada en el suport d'aquesta. Per exemple, na Laura, a la seva comunitat, té diferents espais on se reuneix amb els seus companys, on comparteixen recursos i s'expliquen els desafiaments que van vivint en el seu dia a dia. A més, l'equip directiu li dona suport i li reconeix la feina. En conclusió, quan xerram de resiliència docent, xerram de transformacions positives, que són el resultat de la relació que estableix el docent amb les situacions de la pràctica. Una relació influïda per la mirada i la comunitat. Incidint en aquests aspectes, dona l'oportunitat de promoure la resiliència docent.